Som a mes i mig de les eleccions i l'enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió ens diu que Convergència i Unió les guanyaria. Esquerra Republicana i Iniciativa superarien el PSC i el Partit Popular seria la cinquena força. Però també diu que gairebé es duplica el nombre d'indecisos. A més, 3 de cada 4 catalans vol que es faci un referèndum sobre l'autodeterminació. Una possibilitat que el Congrés de Diputats, a proposta d'Esquerra, ha rebutjat. Sí, 42. No, 276. Queda rechazado. Nosotros queremos votar. No es tan difícil de entender. Y nosotros votaremos. Y ante la historia ganaremos. Dialogar y pactar. Negociar. Y después sí. Después al pueblo se le consulta. Es de imposible cumplimiento y es incompatible con la Constitución. Li ho preguntarem al president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, amb qui també comentarem aquesta imatge. El mosaic de la Senyera al Barça-Madrid ha obert un altre debat, la relació entre la política i l'esport. I a la segona part del programa, Sixta Cambra, president del Port de Barcelona. Com creixerà aquesta infraestructura per continuar sent el primer d'Espanya en negoci i el quart del món en creuers? Barcelona té una gran oportunitat de ser el gran pol logístic del sud d'Europa. Confiem en la ubicació del Port de Barcelona. Tenim un gran marge per poder captar nous tràfics amb aquesta ruta Àsia-Europa. I això estarà molt lligat també a les millores de la infraestructura de connexió. Benvinguts. Comencem el debat de la U. Senyor Oriol Junqueras, bona nit. Bona nit. President d'Esquerra Republicana, alcalde de Sant Vicenç dels Horts. Demà fa un mes, senyor Junqueras, de la multitudinària manifestació en favor de la independència als carrers de Barcelona. Déu-n'hi-do com han canviat les coses en 30 dies. No sé si s'imaginava un canvi en tan poc temps. Bé, en tot cas, nosaltres aquest canvi l'hem desitjat durant molt de temps, com es pot imaginar. Nosaltres, que som independentistes de tota la vida, hem somiat sempre amb una oportunitat com aquesta. I, per tant, no sé si ens ho esperàvem del tot, però en tot cas estem molt contents. És veritat que hi ha moments que la història s'accelera, que els fets van més ràpids, que tot sembla que es posa a favor, i nosaltres el que hem de fer és intentar aprofitar. Hem d'intentar aprofitar les oportunitats que tenim al davant. Quan s'obre una finestra, doncs el que hem de fer és intentar passar-hi, intentar aprofitar, fer entrar aire nou en el nostre país, que ho necessita molt, i que patim una crisi econòmica terrible i que, per tant, necessitem noves eines per intentar ajudar els nostres conciutadans. Es posen a favor les enquestes. Avui hem vist l'enquesta del CEO, que ha deixat una fotografia. Se la creu? Bé, primer de tot cal sempre ser prudent amb les enquestes i amb tota la modèstia del món reconèixer que aquesta enquesta és només la fotografia d'un moment, que hi ha molts indecisos, això és una evidència. 34%. Sí, també evidentment a nosaltres ens fa molt contents saber que som la segona força amb intenció de vot directe. Evidentment és molt positiu per nosaltres i el que voldríem és que aquests indecisos, que segur que tenen raons per estar indecisos, doncs s'acabessin decidint a favor nostre i tant de bo ens hi ajudin, perquè estem convençuts que si nosaltres som segona força podrem ajudar molt al país, podrem ajudar molt als nostres conciutadans, a la gent que viu a Catalunya. Per tant de bo tota aquesta gent, o una part d'aquesta gent, ens ajudi i poguéssim consolidar-nos com a segona força a Catalunya, tant de bo. Són les seves primeres eleccions com a candidat a la presidència de la Generalitat i es dona la paradoxa, senyor Junqueras, que la qüestió independentista, si ho vol dir així, ja no serà una matèria exclusiva d'un partit com Esquerra Republicana, que sempre ha anat en favor de la independència, sinó que hi ha altres partits, com la força majoritària al Parlament, Convergència i Unió, que també s'ha fet seu aquest missatge. De fet, Artur Mas deia que cal una àmplia majoria per poder tirar endavant tota la qüestió sobiranista. Tem que això els pugui treure vots, que hi hagi fuga de vots que se'n vagi cap aquí? Allò que dèiem del 34% d'indecisos? Jo sóc independentista de tota la vida i el que vull és que Catalunya sigui un país independent. Per tant, quan hi ha gent que opta per un camí sobiranista, per un camí democràtic, per un camí que els ciutadans de Catalunya puguin triar, a mi això no em fa cap por. Al contrari, el que em fa és una enorme alegria. Jo el que voldria és que de la mateixa manera que es demostra que Esquerra Republicana tenia raó, que ha tingut
raó durant molts anys quan ha dit que les millors eines que podia tenir aquest país per ajudar els seus ciutadans eren les eines pròpies d'un estat, i ara hi ha tanta i tanta gent que comparteix aquesta afirmació, que comparteix aquesta raó que Esquerra Republicana ha defensat durant tant de temps. M'agradaria també que molts conciutadans ens volguessin fer confiança per poder continuar avançant, poder continuar ajudant el país, poder-lo fer créixer amb una proposta que treballi per la qualitat dels serveis públics, per la justícia social, per la igualtat d'oportunitats. Em sembla que és molt important. Hi ha molta gent que pateix, que li costa arribar a final de mes, tenim més de 800.000 aturats i necessitem eines, i sens dubte una eina, per exemple, són els impostos, decidir què fem amb els impostos i tantes altres eines pròpies d'un estat, i no hi ha ningú que hi vulgui renunciar. Jo no veig ni que Suècia hi vulgui renunciar, ni Finlàndia, ni Dinamarca, ni Holanda, i nosaltres tampoc hi hauríem de renunciar, i ho necessitem perquè tenim 250.000 aturats que han esgotat les prestacions, 100.000 famílies que no tenen cap tipus d'ingrés, empreses que es veuen obligades a tancar perquè els hi manca la dotació de capital, el finançament, les infraestructures necessàries per comunicar-nos amb el món, i per tant necessitem prendre decisions. Reagrupament ha dit que demanarà el vot per Artur Mas. Com ho ha rebut això? Com ho han tomat? Amb tot el respecte del món, jo respecto les opinions de tothom i per tant cadascú decidirà qui vol votar, i òbviament jo el que espero és que hi hagi molts ciutadans de Catalunya que confiïn en Esquerra Republicana i que ens vulguin donar el seu suport, i estic convençut que així serà, i per tant tot el que facin les altres formacions polítiques són les altres formacions polítiques el que segur que us explicaran les raons per què les prenen. Anem al dia 26 de novembre, l'endemà. Vostè es veu al govern, senyor Junqueras? En aquest moment no, diguem-ne, i hi ha moltes maneres d'ajudar el país que no passen per estar al govern, diguem-ne. Una altra cosa és que calgués estar al govern, doncs, si és per avançar de forma decidida, si és per avançar amb una agenda clara, si és per avançar amb un camí concret que pugui resoldre els problemes de la gent, que pugui ajudar els nostres empresaris, autònoms, aturats, treballadors, estudiants universitaris que paguen matrícules un 70% més cares que l'any passat, doncs nosaltres estem disposats a assumir totes les responsabilitats que calgui per ajudar a la gent d'aquest país. Ara, també és veritat que hi ha moltes maneres d'ajudar que no passen per estar a govern, i nosaltres el que volem és ajudar a la gent del país a tirar endavant, a fer créixer l'economia, a assegurar la igualtat d'oportunitats per tots els ciutadans que viuen a Catalunya, i això segur que ho farem, estiguem a govern, no estiguem a govern o estiguem a l'oposició. El Congrés ha dit que Catalunya no pot celebrar referèndums. Quin és el pròxim pas? Doncs celebrar un referèndum, no? Està claríssim. Winston Churchill deia que quan la democràcia es troba davant d'una dificultat sempre supera amb més democràcia. Doncs nosaltres exactament igual. Nosaltres estem a favor de la democràcia i la democràcia l'exerceixen els ciutadans amb els seus vots. Per tant, com es resol aquest impàs? Doncs votant. La llei de l'estat espanyol no està per sobre la democràcia dels ciutadans de Catalunya. Per tant, s'ha de tirar endavant un referèndum fora de la legalitat, diguéssim. S'ha de fer tot el necessari per ajudar a la gent d'aquest país, i per tant, de moment el que hem de fer són unes eleccions. Farem unes eleccions, esperem que les eleccions donguin el millor resultat possible, que hi hagi una àmplia majoria que estigui disposada a fer avançar el país, que sigui un compromís explícit, i si pot ser un compromís programàtic millor, per exemple, agafant la resolució del Parlament de Catalunya en el debat de política general i compartint-la entre les diverses formacions polítiques que li van donar suport, perquè això seria un missatge molt clar a la societat catalana de cap on anem, i sobretot seria un missatge molt clar a Europa. Jo he sigut diputat al Parlament Europeu, i els meus companys del Parlament Europeu, diputats, la gent de la Comissió Europea, la gent del Consell de Ministres, sempre em deien "You need a democratic mandate". Vosaltres necessiteu un mandat democràtic. Doncs quin millor mandat democràtic que els vots dels ciutadans a les properes eleccions, votant programes explícits que tinguin algun punt en comú, que ens permetin explicar-nos davant d'Europa, explicar-nos davant del món, explicar les moltes raons que tenim i que ens assisteixen, i el molt que nosaltres volem fer per contribuir a aquest procés d'unitat europea, perquè nosaltres som els més europeistes de tots, no hi ha cap dubte, sempre ho hem estat, sempre hem estat en el grup parlamentari del Parlament Europeu que és més europeista de tots, i per tant la millor manera que tenim de contribuir a aquesta Europa més unida, a aquesta Europa de caràcter federal, és precisament la independència del nostre país. El desencontre entre el govern central i el català és evident, i aquesta setmana novament s'ha tornat a posar de manifest. Li vull ensenyar unes imatges i m'agradaria que després les comentéssim, unes declaracions. Veiem. Quedarse fuera de todo, de España y en Europa y en la nada, no es ni siquiera una opción ideológica. Es un disparate de colosales proporciones. Todos los proyectos se pueden defender siempre y cuando sea de una forma pacífica y de una forma democrática y con una gran dosis de civismo. La propia España no podría sobrevivir
a la pertenencia al euro en el supuesto de que se plantease una situació d'independència de Catalunya. Si, com diu ell, el destí i la supervivència econòmica de l'estat espanyol depèn de Catalunya, com és que se la tracta com se la tracta? Per què se l'expolia fiscalment? Per què no se li paguen els deutes pendents? Govern central i govern català. S'ha parlat molt del xoc de trens. El preveu per aquesta propera legislatura, que això pugui anar per aquest camí? En absolut. En absolut? En absolut. No hi haurà cap xoc de trens. Hi haurà uns ciutadans... Hi haurà un enteniment? No, hi haurà uns ciutadans que votaran i que decidiran què volen fer, ja està. I això no és cap xoc de trens. La democràcia no és un xoc de trens. Els ciutadans votaran i pacíficament i amb tota la normalitat del món, com abans que nosaltres ha fet tanta altra gent a Europa, tants altres, inclosos els alemanys, els italians, tothom ha decidit en algun moment o altre el seu futur. Nosaltres també, com han fet els irlandesos i els txecs, i com han fet els noruecs, com han fet els islandesos, com ha fet tothom. Per tant, forma part de la normalitat democràtica, no hi haurà cap xoc. Tot serà molt tranquil, la gent votarà i els seus representants, els ciutadans, prendran decisions i aquestes decisions es prendran en el marc de la Unió Europea i es prendran respectant els principis generals del dret i, per tant, tot anirà molt bé. Jo vull destacar que estem convençuts que anirà molt bé, que serà molt positiu i el dia que siguem independents, la pregunta que ens farem tots serà com és que no ho vam fer abans. I els empresaris que ja han fet un avís a navegants, primer va ser José Manuel Lara, també Josep Piqué, que diuen que si Catalunya és independent ja han posat en alerta que les seves empreses aniran fora. A vostè això el preocupa per un país independent? És cert, els empresaris han fet un avís a navegants. Jo conec molts empresaris d'aquest país que el que volen és que Catalunya sigui independent. I tant que han fet un avís per navegants. Els empresaris fan un avís per navegants cada dia que es veuen obligats a tancar una empresa perquè no troben el finançament necessari o perquè les infraestructures d'aquest país no responen a les necessitats de la nostra gent. Unes infraestructures que nosaltres paguem sobradament amb els nostres impostos i que en canvi l'estat espanyol ens nega. Unes infraestructures, una connexió amb tren d'ample de via europeu amb el port de Barcelona, amb l'aeroport de Barcelona, amb el port de Tarragona, i tant que els empresaris donen un senyal d'avís i el donen a favor de la independència. A favor de la independència, no ho sé, però en qualsevol cas sí que alerten que una Catalunya independent... Sí, però vostè em cita dos noms, i jo li puc citar tonelades de noms i de confederacions industrials, i per tant jo entenc que a vostè li preocupi les declaracions de dues persones en concret. El del Treball també ha dit que ara no és un bon moment, diguéssim. Sí, esclar. Vaig dient, segurament... I un 74% dels ciutadans de Catalunya diuen que és un bon moment per decidir el futur. I afortunadament la democràcia és un sistema que permet que sigui la majoria dels ciutadans els que decideixin. I totes les opinions són molt respectables i insisteixo, a més, el senyor Lara no ha de patir per res i estic segur que es quedarà a Catalunya, que Catalunya li ofereix moltes oportunitats, que ell troba treballadors molt qualificats, que segur que si no, no hi seria, que l'accés als mercats està obert i que quan tinguem millors infraestructures encara més. El senyor Lara sap perfectament que les universitats catalanes són les més valorades de l'estat espanyol a nivell internacional. El senyor Lara, i qui sigui, sap perfectament que Catalunya ocupa el quart lloc del món en recerca per càpita rere Suïssa, Israel i Suècia. Escolti, està al quart lloc del món, Catalunya. No està gens malament, diguem-ne. Pensi que l'estat espanyol, amb patents activades, ocupa el lloc 98 del món. No crec que l'estat espanyol sigui una alternativa atractiva per ningú. I nosaltres tenim moltes coses que fem bé, exportem molt bé, les nostres exportacions no han deixat de créixer en cap moment, malgrat la llarga crisi econòmica que estem patint. I per tant hi ha molts sectors de la nostra economia que ens donen moltes esperances i el que necessitem és potenciar aquests sectors, ajudar-los a créixer, ajudar-los a través d'aquestes infraestructures que els permetin ser encara més competitius a nivell mundial, ajudar-los a través de les nostres universitats, dels nostres centres de recerca, que juguen un paper molt important. I jo estic convençut que aquest discurs el pot entendre tothom. I tothom, o una gran majoria dels ciutadans de Catalunya, hi estan absolutament d'acord. I afortunadament, insisteixo, aquesta és una decisió que es prendrà democràticament i a les urnes els vots de tothom, el meu i el de vostè i el de cadascú dels ciutadans que ens veuen, val exactament igual.
Seguirà sent alcalde de Sant Vicenç dels Horts després del 25N? I tant. Sí? No ho ha adoptat en cap moment, diguéssim. Compaginarà la tasca. Jo sóc alcalde de Sant Vicenç dels Horts, en aquest moment de la meva vida em toca aquesta funció i jo la vaig assumir amb molta il·lusió. Per mi és un gran honor servir a la gent del meu poble i, per tant, jo mantindré el meu compromís amb els meus conciutadans i, escolti, el Parlament Europeu està ple de diputats que són alcaldes, l'Assemblea Nacional Francesa està plena de diputats que són alcaldes, al Parlament de Catalunya hi ha 17 diputats que són alcaldes. Per tant, no cal patir-hi gens, diguem-ne, i jo estaré encantat de ser alcalde de Sant Vicenç dels Horts tant de temps com els ciutadans vulguin i al mateix temps estaré molt honorat també de ser diputat al Parlament de Catalunya. Hi ha moltes més preguntes que estic segura que els analistes volen fer. Anirem a taula. Hem anat al seu poble, a Sant Vicenç dels Horts. Fantàstic. Hem preguntat als seus veïns i tenen preguntes i reflexions a fer-li, les escoltem i després, si li sembla, les comentem. Perfecte, i tant. Veiem-ho. A pesar de que es amigo mío, pues le diría que a ver qué pasa con los impuestos y con toda la subida que hemos tenido aquí en el pueblo. La crisi, el paro, tot això. Deixar de retallar i començar a retallar-se el seu sou com ha fet aquí. ¿Per qual la independencia? ¿En qué consisteix demanar la independencia? Si, por ejemplo, saliera CiU otra vez con mayoría absoluta, ¿qué opina que pasaría de cara a la independencia? Si està tot molt clarificat, vull dir, tot el que es vol fer, aquest procés cap a la independència, si tenim tots els caps lligats, no? El dia que fos president de la Generalitat, que algun dia ho serà, possiblement, si continuaria estant a prop del poble com està ara. Més que una pregunta, li donaria ànims.